Avui aquí es celebra el 103 aniversari de la construcció d'aquest emblemàtic mercat i 2 anys de la remodelació que va permetre actualitzar i dignificar la venda en aquest espai. Entrarem a dintre d'aquest mercat, el Mercat de Sants, on la gent no només hi ve a comprar, sinó que, a més, la gent ve a conviure i a compartir. Entrem, doncs, a dintre a veure què es cou. Som-hi! Seguim-me! Vegin portes que són automàtiques i entrin cap a dintre, entrin, perquè impressionant veure tot aquest monument. Posi la mà sobre la claqueta i juri-m'hi per juri'm que no ha fet mai safareig ni marujeo. Jo no. Miri, estem avui retransmitint tot aquest acte de celebració del 103 aniversari d'aquest mercat. Ha vingut sola o acompanyada?